La família de la Fundació Natzaret, composta per 42 menors i 25 majors d'edat, pateix l'encariment dels productes bàsics i de l'energia, igual que moltes altres famílies. La situació per a ells, però, és de cada vegada més complicada. Una família com aquesta i una casa com aquesta tan gran, evidentment, la veritat és que ens està disparant una mica el que nosaltres podem suportar econòmicament. S'hi suma que l'any 2017 varen deixar d'ingressar els 7.000 euros que provenien del lloguer d'un local del Passeig Marítim que ara no poden arrendar. En aquest moment hi ha un tema judicial per resoldre en quina antiga discoteca Batxà i esperant que això se resolgui el més immediat possible perquè, evidentment, la Fundació de qualque manera podien respirar d'una altra manera si nosaltres poguéssim gaudir d'aquests ingressos. Assegura que amb aquest doblers podrien pagar les despeses i mantenir la casa de manera més confortable. La manutenció dels joves queda coberta amb les ajudes públiques i, per ara, fan front a la situació. El que passa és que si inèrcia és que l'economia de cada vegada se manté, però puguem més de cada vegada els subministres, arribarà un moment que potser sigui complicat i ho hem de fer per un plantejament de com en sortim d'aquesta bolla. És per això que el sopar solidari del pròxim divendres a la seu de la Fundació és, segons diu el director, més necessari que mai. Confien que hi assisteixin unes 300 persones, les quals faran un donatiu de 40 euros. Recaptaran uns 12.000 euros que es destinaran a cobrir despeses i assolir l'objectiu d'arribar a final d'any.